Gràcies, Clàudia. Això passa ara mateix a Granollers. A les Franqueses, una cinquantena de persones també s'ha plegat a les 7 del vespre davant de l'Ajuntament per protestar per la inhabilitació de Quim Torra. Com en d'altres municipis d'arreu del país i de la comarca, els concentrats han llegit un manifest en contra de la decisió i s'han cantat l'himne dels Segadors. El manifest l'ha repartit l'Associació de Municipis per la Independència. El rebuig a la sentència del Suprem, que inhabilita a Torra, ha estat total.